Benvinguts i benvingudes al primer episodi de Fórmula Gol. Avui ens centrarem en l'actualitat esportiva del Futbol Club Barcelona, el de l'Espanyol i del Girona. També parlarem de què va ser la darrera victòria de Max Verstappen en el Gran Premi de Mèxic i ja mirant cap al Gran Premi de Brasil aquest cap de setmana. Comencem! Bé, abans de tot, presentarem els nostres tertulians, que seran uns habituals. Comencem amb Marc Monclús. Què tal? Què tal? Molt bones. Arnau Conillera. Bon dia a tothom. Roger Pujol. Hola, hola. Pol Martínez. Encantat d'estar per aquí. Ivan Sevilla. Bones, què tal? I un servidor, Marc Felipe. Abans de tot, i aprofitant que és el primer podcast, i esperem que no sigui l'últim, m'agradaria que us presentéssiu una mica i diguéssiu els vostres gustos, tant de futbol com de Fórmula 1, perquè els nostres oients ens comencin a conèixer una miqueta. Si vols, comencem amb tu, Monclús. Doncs mira, jo sóc el Marc Monclús, sóc d'Igualada i a mi m'agrada molt el Barça, sóc soci del Barça i a més doncs, de Fórmula 1 m'agrada McLaren, Un pilot preferit? Lando Norris. Perfecte. Conillera. Doncs jo sóc l'Arnau Conillera, un aficionat també del Barça, com bé diu el company, el Marc Monclús, i també de Fórmula 1 segueixo sobretot Alonso, però també tinc l'escuderia preferida, que és Haas. Jo sóc el Roger Pujol, que sóc de l'Espanyol. Estic envoltat de culers en aquest podcast. Ja veurem com funcionarà això. I de pilot preferit tinc l'Òscar Piastri i d'equip preferit a Red Bull. Bueno, jo sóc el Pol Martín Agosta, sóc de les Franqueses i bueno, el meu equip preferit sempre ha sigut el Barça. De petit també em vaig aficionar molt al Milan i equip com així més català pròxim, que em cau molt bé, seria el Girona. I dintre de la Fórmula 1, doncs podríem dir que el Ferrari o, si no, on estigui l'Alonso. Per què mentir? Bé, jo soc el Marc Felipe i mira, futbol del Barça des de petit, com toca, que som d'aquí. Però també m'agrada molt l'Eibar, que és un equip així més humil. I Fórmula 1, el meu equip, podríem dir que és Williams. Sempre m'ha agradat molt. I pilot preferit, bueno, Fernando Alonso, Sobren presentacions. Bones, jo sóc l'Ivan Sevilla, sóc de Barcelona. El meu equip preferit és el Futbol Club Barcelona i també aficionat del Girona. I sobre la Fórmula 1 sóc de Carlos Sainz, Alonso i Ferrari. A tope. Doncs bé, ara sí, comencem. Avui començarem parlant de futbol, amb el clàssic que va succeir la setmana passada, ja sembla que ha passat molt de temps, però també comentarem la derrota de l'Espanyol al Molinón i la victòria mínima del Girona contra el Celta. Si us sembla, comencem parlant del Barça. Bueno, podríem dir que ha sigut una dura derrota del Barça. No ens esperàvem en cap moment que Bellingham de cop fotés un xut gairebé a l'escaire. També podríem dir una mica canta de Ter Stegen al voler fer una mà canviada, on no tocava. Tot i això, el podem treure una mica de culpa al fet de que veu tard la bola, llavors fa el que pot. Bueno, també podríem parlar també de les declaracions de Gundogan, però això ja ho veurem després. I bueno, us deixo parlar. Però vam veure un Barça que va il·lusionar, sobretot a la primera part, però vam veure que va anar de més a menys i que es va anar pagant a mesura que avançava el partit. No sé com ho vau veure vosaltres, però sobretot el problema que va tindre el Barça, crec personalment en aquest partit, va ser que els joves no et poden tirar endavant un Barça-Madrid. Gavi i Fermín no et poden tirar endavant un Barça-Madrid, un clàssic, no te'l poden tirar endavant. Jo crec que el Barça a la segona part es va quedar sense físic. El Madrid jo crec que vaig trobar que és molt fort físicament i ja es va veure també anys anteriors que les remuntades a Champions i tot, que t'aguanten tots els minuts a tope. Sembla que estiguin morts, però a la mínima et foten un gol. Home, i també s'ha de dir que al final el Barça fa el canvi al mig del camp a la segona part, entra Oriol Romeu. Desastrós. I, bueno, Sí, això ja és un altre tema, Sí, però al final de canvi del Madrid entra Luka Modric. Clar, és que és la diferència. En plan, el Barça, per exemple, podríem dir que va entrar un Lewandowski amb infiltració per poder jugar el partit i no estava bé físicament, no va poder pressionar, vam perdre la pressió física que va portar Ferran Torres durant els primers 60 minuts. Jo el partit de Ferran Torres, perdó per tallar-te... Jo no el vaig veure al camp. El vau veure vosaltres? Va jugar Ferran Torres? Sí, no? Va pressionar molt, ajudava molt defensivament, jo ho sento, però sense pilota va ser fundamental. Però jugant d'esquenes, a mi em va deixar un molt mal sabor de boca. És que jo no crec que sigui punta. Jo crec que ha de jugar per banda exacte. i Bueno, sí, en és diagonal. més fals nou, si no... No és un nou clàssic. És un fals nou, banda...
el Barça té un problema molt clar amb la punta, perquè depenem de que Lewandowski estigui enxufat, i si tenim el tema que aquest any Lewandowski no està del tot fi i li sumem la seva lesió, Víctor Roque ja. Sí, al gener diuen. Està lesionat, no? Diria. Ara. Sí. Sí. Sí, abans m'ha sortit una notícia d'última hora que volien fer el recanvi de Savinho per Oriol Romeu. Sí. Home, no estaria malament, eh? Tant de bo, Savinho Samba. Aniria pel Barça, però perjudicaria el Girona i poder faria perdre el Girona les posicions que està a Champions ara, que també és un altre tema a comentar d'avui. Ja en però parlarem Oriol més Romeu va tard. començar molt bé, però ara està baixant el nivell i no... Bueno, és que al final el Barça ve de Busquets, un porró d'anys allà al pivot, fent-ho, per mi, molt bé, molt criticat, perquè quan el Barça jugava malament, tots ho feien malament, però jo crec que se li va agafar un odi a Busquets, per mi... Innecessari. Sí, estic Li d'acord. faltava físic, no, deien? Sí, bueno. Però quan Oriol Romeu juga amb De Jong, jo crec que per treure la pilota està bé. Home, bueno, sí. És allò que diem, que fins que no falta alguna cosa no ho trobem a faltar, i tant criticar Busquets, i ara que no hi és, el trobem a faltar. I es nota tota la labor que tenia Sergio Busquets al camp, Intercepció en perquè pressió alta era fundamental. era fundamental en molts aspectes. També al final l'Oriol Romeu entra enmig del camp que poc tenia... No era el mig del camp que havia de tenir el Barça en un clàssic. Sí que és cert que era tema lesions, acaben faltant els jugadors més importants del Barça, que és Pedri, que hem de recordar que Pedri està al Barça, i De Jong, que fins a la lesió jo crec que estava sent el millor de la temporada amb molta diferència. Però és que si tu et recuperes tots els lesionats i els fiques de titular, llavors la banqueta que et queda segueixen sent Fermins, segueixen sent Marc Guius, segueixen sent Ferran Torres. Qui més tens a la banqueta? Qui et queda més a la banqueta? Sí, l'altre dia la banqueta Íñigo. del Barça era com una guarderia, ja. Sí, La van enfocar, l'edat mitja era 16-17 anys. Déu-n'hi-do, sí. Bueno, però també tenir jugadors joves a mi m'agrada, perquè és gent que s'hi deixa la pell al camp. Sí, exacte. Sent gent que si Xavi li diu alguna cosa, ells ho faran, perquè no tenen l'ego pujat, com per exemple pot tindre Gundogan, que podríem dir que potser ha tingut unes declaracions fora de to, amb arguments a favor, però que primer ho hauria de potser haver comentat amb el vestuari. Però Què us sembla si escoltem les declaracions de escoltem. Gundogan Sí, i les no? comentem? Podríem. Sí. Sí? Doncs vinga. I have to be honest, not as much as I wish, because I don't want to say something wrong, to be honest, but I was now in the dressing room, and of course, people are disappointed. But especially after such a game, such a big game, and such a result, you know, that is so unnecessary, I wish more frustration, more anger, you know, and more disappointment. And this is a little bit the problem, you know. It's I don't know. It's just there has to be more emotion, especially when you lose. And you know, when you know you can perform better, you can do better in single and certain situations, and you just don't react, and this just transfers to the pitch at the end of the day. And we need to make a huge step in that. Otherwise, Real Madrid or even Girona is going to run away. And I didn't come here, you know, to lose this type of games or to let the gap create, you know. And there's also a responsibility from myself, you know, from a more experienced player, to not allow, you know, the squad to just let things happen. No, we need resistance. Suposo que ja les hauríeu escoltat vosaltres i els oients que ens estan escoltant també, però bueno, Pol, què acaba dient Gundogan, bàsicament? Home, Gundogan finalment acaba dient que, bueno, que hi va entrar al vestuari i que va trobar gent jove rient, veient el mòbil, i que això no li agrada després d'haver perdut el partit, entre cometes, més important del que va la temporada, i que ell no ha vingut al Barça per perdre aquests partits i que ell vol guanyar. Jo personalment estic d'acord, però vull escoltar a Ivan Sevilla. Què n'opines? Paraules dures, ve d'un equip molt potent, el City, després de guanyar el triplet, ve un altre equip, que és el Futbol Club Barcelona, i no... És un altre estil. Ja va dir Xavi quan va vindre de Koeman, que no tenia normes al vestuari, i jo crec que el que diuen en la conversació, que ha vingut aquí per guanyar títols, no per perdre aquests partits. Exacte. Però jo trobo que les declaracions poden tocar o no tocar, però jo trobo que tampoc són tan negatives per l'equip, perquè és a dir, vens d'un equip molt jove, és un jugador que té experiència, té la veterania, i que jugadors que tinguin veterania al Barça, que aquí podríem dir que ja hi ha Gundogan, hi ha Lewandowski, Podríem dir Íñigo. sí, però Íñigo que ha guanyat.
No, però em Clar, refereixo això sí. que Clar, però, és un és a partit dir, molt rodatge. sí, però jugadors que tinguin caràcter competitiu, que vinguin de guanyar coses, només tens a Lewandowski, Ter Stegen. tens a Ter Stegen, el Ter podríem Stegen, comptar, el- tot i que no el trobo del tot El competitiu. Barça sí, però... Sí. Home, Gundogan. Oriol Romeu per l'època d'Anglaterra. Sí, del Chelsea. home, Chelsea, no, Southampton. També és Oriol, veterà. Oriol Romeu al Southampton. Sí, sí. Sí, era top. Era un líder El al camp, Marquinhos. però clar, una Sí. cosa és el Southampton i l'altra que el Southampton Que jugava per salvar-se a la Premier League, el Barça juga per intentar guanyar la Lliga, la Copa del Rei i la Champions. Clar, és a dir, són dos mons molt diferents i és que jugadors que et controlen el vestuari del Barça n'hi ha pocs, jo trobo. És a dir, jugadors que mantinguin l'ordre, jo en trobo molt pocs, i és un jugador que sí, trobo que les declaracions estan bé, per ficar el vestuari al dia, podria ser massa agressives, sí, potser sí, però jo trobo que estan bé i a sobre, el que dèiem abans fora de micros, trobo que el fitxatge de Gundogan, paguis el que li paguis, i el trobo ben amortitzat perquè és un jugador que t'aportarà veterania, un caràcter al vestuari que no tenies, i ha vingut gratis, i si li pagaràs un salari alt, però és un jugador que jo el trobo ja amortitzat. Jo crec que les declaracions sí que és veritat que estan bé, però jo crec que si les fa primer dins del vestuari, bé. Però si deixa la bomba a la roda de premsa sense haver parlat al vestuari, una mica estrany. Però si primer ho diu al vestuari, perfecte, perquè així primer s'entenen els companys, no que s'entenin pel mòbil que els ha dit això a les esquenes. Home, sabent que Gundogan és nascut a Alemanya, ja sabem el caràcter que tenen i, a més, venint de... Bueno, cal recordar que és el capità del City que guanya el triplet i ha sigut el capità del City molts anys i jo crec que no s'ho va callar. Jo crec que hi va fotre ous a Havia de dir, tema no? i ho va dir. Amb les derrotes a Liverpool i a Roma ens queixaven de que faltava actitud. Jo crec que és un jugador que això t'ho aporta Sí. i que amb l'experiència que té, tant al Dortmund com al City, jo crec que és un jugador necessari i tant al mig del camp com en atac i a vegades en defensa, jo crec que pot aportar molt en aquest Barça. Bueno, cal recordar també que el City l'any passat, no sé si us en recordeu, que no va començar del tot bé la temporada, perden la Carabao Cup, perden un partit contra el Liverpool a Lliga just quan l'Arsenal semblava que li podia competir el títol, i fa unes declaracions molt similars i a partir d'aquell moment el City va remuntar, no? I al final va acabar guanyant Copa, Lliga i Champions. Sí, Les sí. declaracions també crec que estan... No tretes de context, no, perquè al final sabem quin és, però s'han exagerat. Jo crec que des de la premsa de certs equips també els interessa desestabilitzar el vestuari del Barça. Bueno, madridisme sociològic sempre ho intenta, això està clar. És trending topic, no, Pol? Exacte. El que sigui. Bueno, però ara parlant del partit, bé, no? Jo veig un Barça, també el partit del Shakhtar a mi em va agradar molt. Crec que el resultat Sí, no va sí. mostrar el que vam veure al camp. Van jugar de tu a tu al Madrid la primera part, però el que heu comentat, va entrar Luka 60 Modric minuts. a la... Ja. Sí, fins als... Sí, va entrar Luka 60, Modric, 70. després hi va fer el que va voler i Bellingham és molt bo. Però que el És molt Barça bo, està, Bravo, només total. està a 4 punts del Madrid, porten 11 jornades i queda molta lliga per davant, portem un quart de lliga ja quasi, queda molta lliga per davant i no... Bé, és que pot canviar tot. Recordem l'any passat també el Barça va perdre 3-1, si no m'equivoco, al Clàssic en la primera volta allà al Bernabéu, i també deien que el Madrid ho guanyaria tot, i al final el Madrid es va pagar, el Barça va encendre's amb aquella ratxa que va tindre, no sé si eren 4 o 5 partits guanyant 4-0 molt sòlids, que el van conduir al títol de Lliga, ho veurem. Això també va molt a ratxes, ara el Madrid està bé, veurem què li passarà al Madrid si algun dia se li lesiona Bellingham, perquè de moment, si mirem els gols, la majoria de gols del Madrid són de Bellingham, veurem què passa. Si no, si com agafa un Està per refredat... veure. està per veure, perquè també entrarà en la Copa, entrarà a la Champions, més escàs de jugadors, veurem què passa. Bueno, també del que, parlant de Bellingham, no és del Madrid, però bueno, m'agradaria parlar d'Iñigo Martínez, que jo crec que està sent la sorpresa d'aquests últims partits. Jo crec que ningú s'esperava el rendiment que ha donat. No, molt bona sortida de pilota, contundent en defensa, a mi m'està agradant molt. No sé com ho veureu vosaltres, però... Home, sent un fitxatge gratis, jo crec que és un acert total de la directiva. No sé si va ser Mateu Alemany, perquè ara... Però, Sí, va ser, sí. però un fitxatge espectacular. I després el rendiment, sí que els primers partits no va jugar, també perquè estaven tots els titulars del Barça, I I lesionat lesionat. estava. ara que ha entrat ho està fent bé. Sí, ho està fent bé ara, però se'l va criticar molt també el pobre Íñigo amb el partit que va fer contra el Mallorca, que no va tindre el seu dia. Bueno, el Barça en general no va Sí, tenir el el seu Barça dia. va ser un timpanado, no, o sigui... no va tindre el partit del Barça, però Íñigo sortia a les fotos dels 2 gols
i això no el va ajudar gens, però vam veure que li va donar continuïtat Xavi i es va reivindicar molt bé Íñigo. I el tema dels tres centrals també el va ajudar molt. Aparellat amb Araujo i amb Koundé, jo crec que pot tenir bona continuïtat d'aquest bon joc. Perquè el problema del sistema aquest és que el gran perjudicat és Christensen. És a dir, Christensen, el sistema 3 centrals que utilitzava el Chelsea a la seva època, era un central que deixava molt que desitjar, i vam veure... El partit de Christensen no és dolent, però a mi no em va donar la seguretat poder que em donava és un jugador de 4-4-2. Però és que en veritat tampoc no va tenir... En els gols, si t'hi fixes, un és un xut de Bellingham des de... que és més culpa dels mitjos de no anar a la pressió, tampoc pot fer res Christensen, i en l'altre li passa per sobre a Íñigo Martínez. Tampoc és que Christensen surti a les fotos en el clàssic, per almenys. I veurem a veure si Christensen també es parlava de que pogués jugar de pivot. Veurem a veure si també el faran jugar de pivot en aquesta posició que l'any passat es parlava d'Eric Garcia. Eric Garcia ha marxat al Girona. Veurem a veure, que li estan molt bé Eric Garcia, veurem a veure si Christensen l'adapta en aquesta posició o finalment el deixen de central i haurà d'estar més minuts a la banqueta, però que de moment està aprofitant les lesions que ja estan havent al conjunt blaugrana. Bé, i per acabar, abans de donar el pas per comentar els altres dos equips, jo crec que la jugada polèmica del partit... Sí. Tots sabem quina és, veritat? Araujo. Sí. I Tchouaméni. N'hi ha dos, Bueno, i la de Va, n'hi ha Camavinga. dos, però Què ja està opines? la de l'Espanyol. Què opines, Monclús? No, però... Què opina Monclús? El tema de Camavinga jo crec que no és penal, el d'Araujo jo crec que sí. Sent subjectius... WWE. Sí, Déu-n'hi-do com l'agafa per darrere. I també és una jugada que hagués canviat el partit totalment perquè és no sé si és l'última o la penúltima jugada de la primera part. Et pots posar amb 2-0. Penal 2-0, el Final Madrid de primera enfonsat. part, el descans molt dur pel Madrid. Psicològicament. Jo crec que has canviat molt el partit, però també et dic, jo crec que l'acció de Camavinga, jo crec que si la piten no passaria res. Però si et fixes, té el braç i la cama per davant Sí. El pot És difícil, és difícil. el pot anar a buscar i tot el que vulguem, però jo crec que si el piten... Bueno, tampoc es Per podria mi és passar més molt. pitable el de... Sí, això no t'ho el discutiré, de és més Tchouaméni pitable. que el d'Araujo. És més pitable, però... Però aquí és quan jo em pregunto, i el VAR? Això sí. Bueno, aviam, ja ho va dir Florentino la temporada passada. S'havia d'intervenir menys, no? Llavors, allà va quedar una gran mostra. Tu creus que va haver-hi trucada? Bueno, jo no vull dir res, perquè, clar, al final et pot caure una denúncia, però podríem dir que sí. Ja li va passar a David López. Sí, bueno, Sí. ja, també Amortit sabem que hi ha... àrees. Ara hi parlarem. També sabem que hi ha un altre Salabar, no? Llavors potser estava per allà Florentino. Com no volien al Camp Nou... Sí. Sí, jo crec que... Per què no volia anar? Ah! Ah, Bé, jo crec que Florentino Imaginació. va fer el paper. Va fer el paper. Sí, va aprofitar el cas del Vinícius i vinga. Qui també va fer el paper va ser a l'Espanyol, que va perdre 2-0 al Molinón contra l'Sporting de Gijón, i menció honorífica a l'ex-culer Braithwaite, Gran culer. que va fallar un penal que hagués sigut clau per una hipotètica remuntada de l'Espanyol. Roger Pujol. va ser un partit molt dolent de l'Espanyol. Jo crec que si no s'haguessin fet el segon i que es haguessin aguantat en defensa, potser després amb el penalti sí que ens haguessin pogut entrar, però en línies generals, amb l'anàlisi, ens va passar per sobre l'Sporting, falta d'intensitat, van jugar millor, sí que l'Espanyol volia tenir la pilota, però tampoc creava molt perill, i bueno, s'ha vist que portem 2 partits, Leganés i Sporting perdent, i ara Eibar, o sigui que poden ser 3 seguits perdent, o si guanyem ens pot ser un gran pas per l'ascens. Home, No sé què l'Espanyol amb aquest resultat surt de... Està quart amb 23 punts. I surt de posicions d'ascens directe, i precisament li ha tret la posició a l'Sporting amb aquesta victòria, i L'Eibar. i a l'Eibar també. Que juguem el divendres. A l'Eibar, que ve amb una ratxa molt bona, està guanyant els partits amb molta estructura, va remuntar a qui havia sigut el líder de segona, el Saragossa, amb un molt bon partit, està jugant molt bé a l'Eibar. Home, jo crec que l'Espanyol té molta feina a fer, és un partit molt complicat. És el partit que s'ha de guanyar. Si vols pujar i a sobre casa, has de guanyar sí o sí. Ja veurem a veure si la plantilla ho té posat i surten amb intensitat. Suposo que el públic també ajudarà, perquè allà a Sporting semblava que no volguessin jugar tampoc, Home, l'Espanyol porta un ritme d'equip de mitja taula de segona divisió. O sigui, Ah, dels últims 5 partits,
s'han guanyat 2 partits, has perdut 3. O sigui, això és un... Perquè t'han tocat ara els rivals més difícils. També vas guanyar el camp de Levante 1-4. Sí, Sí, però va també jugar et contra tocarà... Leganés, Exacte, també el Leganés Leganés. va ser partit... Ens van arribar poc, però van fer una i et van marcar. Tampoc és que et també heu de passessin jugar per contra sobre, Eibar. com Sporting. Bueno, ja ho veurem L'Eibar de Arquetxe, no? L'Eibar de Getxe, de Stoikov. De l'amic Felipe, que li agrada l'Eibar. Bueno, recordar, per cert, que el Leganés està líder a segona, no ens pertoca parlar d'aquest tema, però em sembla destacable que el Leganés vagi primer. Però, en tot cas, jo sóc molt del Barça, però també sóc molt de derbi. I a mi m'agrada tenir l'Espanyol a primera. Sí, és una cosa que... A mi no. A mi també m'agrada tindre la primera, com vulguis o no, són 3 equips catalans llavors de primera. Futbol català guanya molt, derbi, Girona-Espanyol, Barça-Girona... som els més partits, però ja et dic, si, l'Espanyol ha de guanyar aquests partits claus que li venen contra els equips complicats si vol estar allà dalt, o guanyar aquests partits contra els equips clau o guanyar tota la resta de partits sense poder obtenir cap derrota ni un dia dolent perdre contra el QE ni qualsevol cosa d'aquestes. Perquè ja s'ha vist que si no puges el mateix any que baixes, després se't pot complicar i ja s'ha vist el Zaragoza, Màlaga, el Levante mateix, que va estar a punt de pujar, a veure si aquest any puja. Comences amb les deutes i estàs fora. Ara mateix el Deportivo està a primera federació i Patint. el Celta B està líder d'aquella categoria i el Celta B li guanya els derbis de Corunya, el Deportivo. Està una posició per sobre del descens ara mateix el Deportivo, o sigui, està molt malament. L'any passat semblava que havien de pujar, però Però amb el a mitja fitxatge de taula. Lucas Pérez... Lucas Pérez, que no estic seguint massa el Deportiu, perquè tampoc ha acabat de... No un encaixant, jugador no. de la talla de Lucas Pérez. Era Hauria de pujar sol a equip l'equip. de mitja taula Sí. que fa un promig de 10 gols per temporada. Has de ser diferencial a la Sí. primera, a la RFF. Però en l'Espanyol almenys vam tenir victòria a Copa contra... Mensajero. Mensajero. Sí, sí. El mensaje fue claro, ¿no? Sí, només faltava que perdéssim ja contra el Mensajero. L'anècdota dels guants, no? Que no van arribar a temps. Ostres. Sí, sí. Bueno, a Copa tampoc hi ha hagut massa sorpreses. L'Andorra, Bueno, de resultats potser sí. Andorra del Piqué. De resultats podríem Albacete, parlar que no? massa voltats, no? Bueno, Bueno, de fet, Victòria del Terrassa, Ostres. no? Contra el Sí, Albacete. Sí, però- el Terrassa ha tombat a l'Albacete i és l'únic equip català que segueix perquè... Bueno, Bueno, i el Girona. dels petits, perquè Ah, Girona i vale, Espanyol segueixen. Girona, que li va anar de poc, també, anar a la pròrroga. sí, ara ho començarem. Sabio I... carreando. Es va treure la samarreta, no? Com si fos la final de la Champions. Sí, bueno. Primera ronda de Copa. I ja ho va dir Mitchell, que la Copa era el títol més fàcil a guanyar, perquè és el més assequible per tothom, perquè és un partit només, i finalment et jugues semifinals de 2 partits i la final a un partit. Exacte. Doncs bé, tanquem la carpeta de l'Espanyol, que ja hem dit. Juga demà contra l'Eibar, el divendres. Jo espero que guanyi l'Eibar, però molta sort, Roger. I a veure si pugen els dos, que pugin l'Espanyol i Eibar i estem tots contents. I anem a parlar precisament de qui estàvem parlant ara mateix. Girona. Del Girona. A mi el Girona, Qui Ai, Michel. Van patir, Que van bendición. patir. ho hagués dit, Sí, Sí, sí. Gràcies a Aleix Garcia i Àngel Herrera, quin passe que li fa. Mare meva. I Ángel Herrera, que va Increïble. ser protagonista també, no ens oblidem del partit de Lliga contra el Celta. Victòria per la mínima contra un rival que jo crec que està infrapuntuant. No li surten les coses. És que Juga molt bé, però no li realment- surten les coses. Sí. Perquè vam veure que contra el Girona li va plantar cara i es va ficar per davant del partit. Li va anul·lar el gol, que també ha portat cua i tuits del Celta queixant-se també per aquell gol anul·lat, que en parlarem més tard, però... Però no és la primera vegada aquesta temporada, Els aficionats del Celta ja fa Sí, dies sí. que es queixen de les Sí. decisions arbitrals. Bueno, jo crec Contra que el també Madrid, tal. és símptoma que al final és el centenari del Celta. Sí. Han fitxat a tot un entrenador que és Rafa Benítez, que a mi personalment sempre m'ha agradat molt. Tenen un equip prou bo per estar competint per entrar a una hipotètica Conference League o estar lluitant per Europa i estem veient que... Està en descens. Any rere any, és que al final el Celta sempre acaba... Té plantilla per lluitar per Europa i acaba competint per no baixar. Ja, però és que últimament a la Lliga està parlant molt de que està baixant molt el nivell, però el que està pujant són els nivells per pujar a Europa i tot això, perquè Osasuna, tots aquests equips, Getafe amb el Bordalàs, que potser em direu alguna cosa, però també són un equip dur i tots aquests equips... Ostres, també... Sí, el Girona va començar atacant, però estava molt ben replegat, el Celta. Sí, molt bé defensivament. Sí, sí. Va començar molt bé el Girona, el Celta totalment tancat, no podien fer ni ocasions, i sort que Aleix Garcia va fer un cop d'esparo amb Llàngel i un golaç des de fora l'àrea.
com sempre, Aleix Garcia fent assistències o gols. Sí. O sigui, Selecció, podríem no, Pol? Sí, home, Selecció. 100%. Millor migcampista. És que hauria de ser el capità d'Espanya, tranquil·lament. El seu caràcter és impressionant, o sigui... Com fica les faltes, Sí. És que literalment jo és un jugador que el comparo amb Deco. O sigui, em sembla literalment la seva còpia. Que estava a l'Eibar, no? Sí, és el que anava a dir. Jo, Aleix Garcia va estar a l'època més negra de l'Eibar, Sí. que va ser l'any del descens, i l'any abans, crec. Sí que és cert que tampoc... jo crec que li afavoreix molt com juga aquest Girona, i li venia molt malament com jugava a l'Eibar de Mendilibar. Sobre era un mig camp on no era titular, estava Edu Expósito, que està precisament a l'Espanyol, però bé, m'alegro que estigui fent-ho el Girona. Si no és el millor de l'equip, Un dels millors. el Sí, segon... Gancó, o el tercer. sí, per mi és el millor. Savinho. Per mi és el millor. De fet, podríem parlar d'un dels top 5 millors migcampistes actualment del futbol. Sí, per mi. Home, de De futbol. futbol De futbol espanyol. no, Sí, Espanyol sí. actual. De futbol No, espanyol. no, de Jo crec que és el top 2 no, de del futbol global mitjacampistes. actualment. Ostres, no. Home, sí. Tens Sí. a Rodri, Ens tens anem. a... No, De la Lliga Espanyola jo crec que és el dic, segon jo no millor. dic, jo et dic O mig centre tercer. pur, jo et dic mig centre pur, ni pivots ni mitja puntes, mig centre pur. N'hi ha de Per- millors. Perquè si Com ens qui? fixem... Digue'm 4 millors. Hi ha 4 millors a Europa, segurs. Digue'm. A Digue'm els, no, digue'm els, A actualment. Europa n'hi ha 4 millors, segurs. Digue'm els. Però... Pedri, Gavi. Està lesionat. Ah, val. I Però és actualment... molt millor, però és molt millor. Però és molt millor que ell. No, jo t'estic dient que estiguin jugant i que no estiguin lesionats. Actualment, digue'm 4 millors. Com a Vinga. Vinga, va, home. Ei, Melendo, no? Nico Melamed. És que clar. Home, és bo, però... Si el trios del Sí, Girona és bo. deixaria de brillar. Bueno, ja, però és que hem Mira, de mira valorar Romeu. cadascú al seu equip. Sí, Mira sí, Romeu. sí, mira Oriol Romeu, va anar al Barça, tothom Exacte, del és Girona com- va dir ens falta mig del camp, però ha vingut. Va estar Aleix Garcia i no es nota. Ningú l'enyora del Girona. Exacte. Home, és que tenint el millor migcampista actualment... I un gran delanter, que és Dobbik. Que a mi, Dobbik, és que és locura. M'encanta, Debut a amb mi és gol un a la- delanter que... Té cos. Ah, M'encanta. Noeta. Té coses de Lewandowski, coses de Benzema i coses d'allò. El veus com que és torpe, saps? Sí, és però torpe. després et fa unes jugades que dius... Exacte, "Però- que de cop te l'amaga, I té un xuta... míssil, té un Sí, míssil sí. a les cames. Pff, Té coses d'Estuani, espectacular. també. Sí, Estuani, Sí, ara que Estuani sempre que millorat. surt, gol, eh? Mm. Bueno, la Sí, Copa la no, Copa però... es va complicar. Dobbik és jugador de 60 milions. Ai, de 60 milions, dic, de 60 minuts. O sigui, sempre juga 60, 67... Però rendeix. Quan Però surt rendeix. sol fer-ho bé. I aprofitant que han dit que Estuani no va marcar Copa, Sant Roque 1, Girona 2. Tu un Bueno, pèl, eh? Partides de Toni, el porter, ex del Madrid, unes parades que es va fer. Mm. Sí, sí. Sí, sí. Bé, jo el partit no el vaig veure personalment. No, és Jo el vaig veure a trossos. fluixet. Partit fluixet, de nivell en sí, però bueno, Savio ja sabem que és dels millors actualment, dels jugadors més regatejadors, així que... Bé, bueno, el Girona que també... Bueno, més que el Girona, els equips més així, més grans, quan van a jugar aquests camps d'equips petits, es passen canutes. O soluciones el partit als primers 20 minuts o 30-40 perquè després se't tanquen i es fa més difícil, com el Getafe, que és perquè li va sortir bé, i el Betis, però si no, si no marquen fins al minut 60, després ja es posa el camp costa arriba, com dirien, i no arriben els gols. Mira el Rubí, El Betis, Déu-n'hi-do. el Betis li va sortir bé, perquè va sortir amb, no sé, amb forces titulars Titular, de l'11 per anar a assegurar el partit, i després va Pellegrini a fer els canvis assegurant-se aquest passe a la Copa, però els equips catalans, ja hem dit abans, van ficar les coses molt complicades als equips de segona divisió i de primera divisió. El Badalona Futur va enviar el Cádiz a penals. El Nàstic va perdre penals, també. Sí. Aquí a Vic, no? Aquí a Sí. l'Estat. El Manresa va enviar l'Oviedo a la pròrroga i que per 3 minuts no va arribar als penals, però van ficar les coses molt complicades, veient que la superioritat d'una segona divisió amb una segona federació o amb una tercera federació, quan jugues a casa amb les condicions i amb els suplents de l'equip que hauria de ser el favorit a priori, canvia molt això. Pellegrini també ha dit, has dit que va sortir amb els titulars. No sé si recordeu que Pellegrini és l'entrenador del Madrid, el famós Alcorconazo. Sí, sí. Jo crec que allà va prendre una lliçó a Copa. Sí, una gran Després. lliçó, la veritat. Bé, doncs el Girona que jugarà el dissabte 4 contra l'Osasuna. Ara pronosticarem aquest partit, però jo m'avanço. Sí, hi haurà sorpreses. No, jo crec que el Girona aquí es deixa punts. Però bueno, passarem a la secció de la quiniela.
on els oients d'aquí podreu escoltar quina és la nostra quiniela de cara a la jornada de primera divisió. La setmana que ve veurem qui ha adivinat més, qui ha fet més punts, i doncs a final de temporada hi haurà una classificació i qui perdi doncs haurà de convidar una ronda de cervesa, si us sembla. Vinga. Vinga, doncs, a la quiniela. Bé, amb aquesta musiqueta tranquil·la de casino comencem amb el primer partit de la jornada, que serà Las Palmas contra l'Atlético. Las Palmas que ve en una dinàmica interessant, l'Atlético està tercer. Marc Monclús, Las Palmas o Atlético? Qui s'ho emporta? L'Atlético, jo crec. Arnau, Igual, l'Atlético. Roger, L'Atlético. Pol, Atlético. Ivan. Empat. Jo també crec que serà un empat, estic d'acord. Següent partit, Osasuna-Girona. Empat. Pels de Mitchell. Guanya l'Osasuna. Girona. Guanya l'Osasuna a l'últim minut. Ostres, ens posem així ja? Sí. Jo crec que tindrem victòria a l'Osasuna, també. Següent partit serà un partit que a mi m'agradarà molt de veure, Tot un Betis contra un Mallorca. Monclús, Jo crec que el Betis. Igual, el Betis. Empat. Betis. Victòria bètica. Mallorca dona la campanada. Un altre partit crec que és el partit de més necessitats de la jornada, per mi. El Celta, que com hem comentat abans està en descens, i un Sevilla que ha de començar a sumar de 3 si vol plantar-se a Europa. Com creieu que acabarà? Jo crec que guanya el Sevilla. Doncs jo, el Celta. Jo el Sevilla. Bamba marcarà el 90. Celta. Sevilla amb gol de Luque Bacchio. Jo espero que també marqui, que el tinc al Fantasy, però jo crec que el Celta s'emportarà la victòria. Ningú dona l'empat, aquest partit. Bueno, ja ho veurem. Sí, s'haurà de veure, s'haurà de veure. Empat segur, ara. 0-0 de manual. El que esperem que no sigui un 0-0 de manual serà aquest Real Societat-Barça, partit per la lluita de Champions. Ara mateix, esperem que a final de temporada el Barça estigui lluitant la Lliga. Com creieu que acabarà? Jo crec que guanyarà el Barça. Jo penso el mateix, el Barça aconseguirà la victòria. Guanyarà Real Societat, segur. Empat. Victòria del Barça. És difícil aquesta, Vosaltres us penseu poc, Sí, però han tingut una setmana de descans, han reflexionat i han dit hem de canviar el xip. Si no ens fiquem les piles, Girona i Madrid se'ns en va. Va, doncs m'has convençut. Va, guanya el Barça. Un altre partit de necessitats és aquest Alavés-Almeria, últim contra el 17è. Què? Com creieu que acabarà? Empat, jo crec. Victòria de l'Alavés. Doncs mira, jo dic victòria d'Almeria. Empat claríssim 0-0, partit tostón. Home, jo crec que l'Alavés s'ho emportarà, Jo crec que sí, a l'Alavés, perquè Almeria està patint molt aquest any. Sí, però ara està millorant, per això dic. Jo crec que un 0-0... Sí, Luis Rioja farà gol. Home, és possible, amb la defensa de l'Almeria. Qui està patint molt també és el Granada, que està 19è i jugarà al camp del València, que està sent una de les sorpreses grates d'aquesta temporada. Va, seguim. València. València, igual. Empat. Granada. València. València. Aquí guanyaré jo els 3 punts i... No vull dir res, però bé. Veurem qui guanya. Brian Zaragoza marcarà. Qui creieu que quedarà últim? De De la classificació. Monclús, segur. La nostra, la Monclús. nostra. Roger, No sé, Roger Monclús, perquè Monclús. l'Espanyol No. està Sí, segona. Roger, perquè com li donarà la victòria al Barça. Vol tindre més... A veure, quan jugueu contra l'Almeria sí, però Real Societat, sincerament, penso que ho tenim molt difícil, Home, si Bueno, ja amb no Cubo... És difícil, és Ja ho difícil. veurem. Jo només vull veurem. veure les declaracions de Cubo després del partit. I jo les declaracions de Roger després del partit. Villarreal Athletic Club. Jo crec que un empat. Villarreal Athletic Club. Jo també opino el mateix, un empat. Jo dic que l'Atlètic Club. Atlètic Club. Athletic Club ja també. Igual. Partit, derbi de Madrid. No el millor derbi, però bueno, al final són companys de comarca. O de zona. comunitat. Madrid i Rayo Vallecano. El Madrid. Al Madrid, tot i que al Rayo li complicarà les coses. El Madrid fàcil amb doblet de Bellingham. Real Madrid. Un Bellingham. Empat. Madrid. Bellingham. Getafe Cádiz.
Últim partit de la jornada primera. Getafe. Empat. Jo també veig un empat 0-0. Cádiz. Victòria del Cádiz. No pot ser partit de més de 0-0. És impossible. És una, apostar a menys de 0,5 goles, no? Hi ha 15 targetes grogues, no? I aprofitant Efecte que Bordalàs. parlem de l'Espanyol, Menys de 2 corners. 2% de possessió. 98% de joc aturat. Podria ser, no s'hi podria ningú aquesta dada de partit, però bueno. bé, aprofitant que també parlem de l'Espanyol, farem la porra de l'Espanyol contra l'Eibar. Jo crec que empat. Jo aposto per victòria dels locals. Jo també. Guanya l'Espanyol segur. Eibar. Guanya l'Eibar a un gol de Ketxe. I si saps de futbol, saps que guanyarà l'Eibar, clar que sí. La Ibarneta. La Ibarneta. La Quetxeneta. I bé, ha quedat una quiniela xula. Jo crec que La repassarem, no? la repassarem la setmana que ve. Veurem qui va líder, veurem qui va últim. I aprofitant que parlem de líders, si hi ha un líder aquest any, és Max Verstappen. Entrem. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo al corazón. El nano no es humano, el nano es inmortal. Immortal. Y sale en la revista. Immortal ja no ho és. Qui no és immortal és Alsa Martin, És molt mortal ara que va mateix. amb l'autobús. Aston Martin... Les pitjores que han portat. No sé què han fet. A principi de temporada eren el Red Bull i ara és un GP2 engine. Com passes... Fórmula 2 ara. Llàstima que no tenim aquí cap expert en aerodinàmica i temes mecànics. No, però fem periodisme. Vull dir. Físics, aquí. em podeu explicar com passes de ser el segon cotxe a que et passi Sargent? És com... Segons els que diuen ells, és que no els concorda el que diuen, el que passa en el túnel del vent, ara quan fiquen les millores als free practice no concorda res i no saben per on anar. Per això Stroll, les passades carreres no passava ni de Q, i Alonso perquè té mans, i no... Mira el que li ha passat ara. No passa, està lluitant amb Sargent, amb ara Tsunoda i Ricciardo no, perquè ara el Fatauri sembla un coet, ara. Sí. Però... El cas contrari d'Aston Martin ha sigut McLaren, que van començar supermalament, que no passaven ni d'una Q1 a les primeres carreres, i ara de cop sempre estan a Q3, Norris... Encara se li està la carrera per al meu amic Monclús, que no guanya. Va guanyar abans Piastri, però... És sprint, És sprint. Que McLaren ha fet un pas molt important. No? Sí. La carrera de Norris... Andrea Stella la comparava amb la de Fernando Alonso a València, Això em va semblar molt graciós, Dic, hòstia, és una comparació molt animalada. Però a la rellançada, Norris queda enrere, Sí, que hem de destacar Sí. la sortida de Verstappen a les dues rellançades. Bueno, però Verstappen està a un altre nivell. És que Verstappen és Verstappen, Està... Qui li pot competir? Ara mateix És que vosaltres a mi creieu... em faria molt de goig Alonso Red Bull, però el rumor... Sí, bueno, ja els ha rechaçat com 8 cops, no? Tranquil·lament. Sí, I no però- crec que vingui una novena, també. I Alonso Red Bull jo crec que hauria sent un problema poder per l'escuderia, no? Perquè qui seria el pilot secundari d'aquests dos? Home, No, està clar, Alonso. Fernando Alonso. Sí, Sí. no pots tenir dos... Però Alonso acceptaria anar a Red Bull amb el rol de ser el pilot secundari, que si... Jo crec que sí, s'està mai a la vida. S'està jugant Verstappen al Mundial amb Hamilton, Alonso deixi passar el seu company quan ell també podria guanyar la carrera. Red Bull prioritzaria Verstappen, com han fet Això sí. tota la vida. O sigui, des de Ricciardo, que ja no li aportaven millores, ara amb Checo Pérez tampoc, li van portar a Alex Albon i a Pierre Gasly i tampoc no funcionaven. Al final, si poses Alonso és un problema, perquè són dos... Dos galls en un galliner. Sí, són dos conductors amb molt d'ego i seria un problema greu. L'exemple Ricciardo Verstappen. Sincerament, creieu que si estiguessin amb el mateix cotxe Alonso i Verstappen, ara mateix Alonso superaria Verstappen? No. Depèn. Jo crec que no. Jo crec que no. Jo crec que sí, Verstappen està a un nivell... És que pensa que el Red Bull és el mateix per Checo que per Verstappen. No. Hi ha unes millores diferents de cada un, però a inici de temporada el cotxe Era el mateix. era el mateix. El cotxe sí, però es va demostrar amb Jeddah i
Quin era l'altre circuit? No recordo. Azerbaidjan, em sembla, que guanya tots dos Checo Pérez. Al final, si tens algun problema, qui té millor cotxe és Verstappen i ja està. Al final, les millores són unes i és només per un pilot. No, però més que les millores són només per Verstappen, és el cotxe s'acaba enfocant a Verstappen i al final ja El tema de conducció... coneixem a Red Bull i Red Bull sempre ha prioritzat els seus pilots número 1. Al final, a l'època de Vettel, de Mark Webber era absolutament ignorat, no? No sé si coneixeu el mític cas aquell de l'aleró frontal... Multi-21, no? Està molt multitudinari, és així. I llavors Ricciardo, que semblava que li podia arribar a plantar cara a Verstappen, però res, no, al final tenen un pilot número 1 molt marcat i se'n van anar fins a la mort. Però a Red Bull li funciona, això de tindre un pilot número 1 molt marcat. Aconsegueixen guanyar a Mercedes amb el duel que hi va haver fa ja 2-3 anys, no recordo bé ara, 21. apoteòsic fins al final. Verstappen, Hamilton li surt bé, ara Verstappen guanya i no hi pot competir ningú, pot sortir l'últim que guanyarà la carrera i tothom ho sap. Ho tindrà més difícil, no liderarà tant, però tothom sap que acabarà guanyant Verstappen. Amb Vettel, el 2010 fins al 2013, crec que era, li va passar el mateix. Era el primer pilot, sempre Vettel, i van guanyar els 4 mundials seguits. O sigui que jo crec que Red Bull mai canviarà i sempre buscaran un pilot fixe i després un acompanyant, deixem-ho així. Al final, quan menys clar tenien el pilot número 1 són els pitjors. Bueno, traient els anys inicials de Red Bull, aquella època del canvi de reglament, el 2014, és un Red Bull que està competint per podis, però ja no era el Red Bull que havíem vist el 2013, no? Amb aquella parella de Kvyat i Ricciardo. Però qui no té el pilot número 1 marcat, l'escuderia Ferrari, l'escuderia de Paul Martínez, que va aconseguir un molt bon resultat a quali, 1-2, però a carrera Mala sortida. i se'n van quedar baix. I el ritme que no era el mateix que el de Verstappen. Cada any són el mateix, els Ferraris comencen bé i van apagant-se, La 10a victòria de Max Verstappen amb pole de Leclerc, vull dir... Traditions, no? Sí. Et falta la cervesa de Heineken de Valtteri Bottas, de meme. No, és que Leclerc classifica molt bé, però a mi a carrera no m'acaba del ritme que té. És bo, perquè és molt bo. Però no és competitiu, no? Però no és... Que el cotxe tampoc és competitiu, però jo crec que de Leclerc se li ha de demanar més. No pot ser que ara mateix, el dia 2 de novembre de 2023, vagi Sainz davant teu. No pot ser. Sainz no li falta talent, no li falta talent, però és pitjor que Leclerc. Bueno, és pitjor o no, veurem si és pitjor o no, però és que el problema és que Ferrari, de moment, sempre que ha hagut de prioritzar prioritza Leclerc. Però perquè és més jove. Yeah. Sí, però si el que prioritzes et va per sota del que no prioritzes, ostres, t'hauries de parar a pensar poder i una mica i veure què és el que passa aquí. És el pilot que va retirar Vettel, això diuen, no? Bueno, Leclerc va retirar Raikkonen el 2019, perdó. Jo també. I Stroll poder retirar Alonso, no? No, Stroll va retirar Vettel. Stroll sí que va retirar Vettel, que li va guanyar el head-to-head. Bueno, home, tenint el papa de jefe, pues guanya qualsevol allà, Tot és més fàcil, tot és més fàcil. Williams, Racing Point, ara Aston Martin. Al final, si t'ho paga el papa, endavant. Sí, i veurem com acaba la situació de Aston Martin, que deien que el papa Stroll es volia vendre a l'escuderia, però finalment això no agradava a Alonso i veurem què en toma Alonso, perquè sonava el rumor d'Alonso Red Bull, però també sonava el rumor d'Alonso final de la seva carrera a la Fórmula 1. Bé, això és un rumor que va sorgir, per qui no està enterat, per un tuit que fa Albert Fàbrega, que és un col·laborador de DAZN, que fa un tuit una miqueta que sense ton ni son, no, sembla? I la gent va començar a imaginar-se el Magic Swap. Els fanàtics d'Alonso, Nanogrifo, Nanosexo, tots aquests van començar... Final de la 33. Sí, que comencen allí, no sé què, l'any que ve passa de la decepció a Mèxic i ja dilluns és com, una altra vida, saps? L'any que ve a Red Bull guanyarem totes les curses. Hi ha unes declaracions del Nano que deixa d'entreveure alguna cosa i alguns seguidors d'Alonso no les han paït del tot bé, aquelles declaracions, perquè sembla que es vulgui despedir ja de Fórmula 1.
veurem com acaba tot aquest tema. Que és tema més d'escuderia, que tenia el nom d'Audi, Andretti, que potser s'afegeixen a l'F1. Bueno, Andretti, a veure si al final acaba entrant. Sí, Ara sí. falta que els equips donin el... Vistiblau. Exacte. Audi el 26, això sí. L'any que ve se'n va Alfa Romeo i torna Sauber, que a veure si li va igual de bé que a la seva època amb BMW. Felipe Nasser. Sí. Què us sembla si parlem de Brasil? Sí, aquest cap de setmana, ja demà, Deixant a part a Verstappen, que guanyarà. Sí. tenim sprint Serà el també. segon. Seguríssim. Tenim el millor La format. quiniela de Fórmula 1 no es fa perquè si no... no, cada dia no, no, sí, sí, empatats. sempre- Si n'hi ha de Fórmula 1, Alonso primer. Seria endevinar qui és el segon i el tercer, perquè el primer ja el pots eliminar. Jo crec que a l'esprint no guanyarà Verstappen. A l'esprint no, però a la carrera sí. Sí, hem de recordar que els Mercedes van guanyar l'any passat, amb doblet. I Hamilton és un circuit que sempre li ha sentat molt bé. És més, Sí. Verstappen pot ser que no hagi guanyat mai aquí. A Brasil? No, sí, ha guanyat. Va guanyar Russell, ha guanyat Hamilton i em sembla que Verstappen alguna també n'ha guanyat a Brasil. Bueno, va tindre el toc aquell d'Ocon, que li va treure Sí. la victòria. Bueno, La, vinc a- la baralla. Sí, sí. Vinc a dir-vos els ritmes de carrera, que són els que diu el simulador, i en principi solen estar bastant acertats. I, bueno, per sorpresa de ningú, Red Bull és el primer, però tornarem a tenir aquesta lluita per veure qui és el segon cotxe entre Ferrari, Mercedes i McLaren, i el que dona la sorpresa al simulador és el Tauri, que s'ha estat tot l'any al fons de la parrilla amb un cotxe que no es podia conduir, i ara, segons els simuladors, és el cinquè cotxe, i Aston Martin... Vuitè. Bueno, el vuitè, mira, és algo millor que Haas i Williams. Mirant la zona baixa, ja. Em recorda molt la temporada 2018 de McLaren. Sí, el que he dit del GP2 Engine ha tornat. I també una altra notícia que va córrer el rumor de que era la que havia dit Albert Fàbrega, és que Mike Elliott, el director tècnic de Mercedes durant la seva època més gloriosa, ha saltat del barco, ha dimitit, i és una que ha agafat molt per sorpresa a tothom. Jo crec que a Mercedes no, perquè ho sabrien, però és una notícia interessant i a veure on pot acabar recaient. No sé, James Wolves, que també estava a Mercedes, va anar a Williams, està de team principal. Llavors, potser es fa un any sabàtic, torna... Millor va a Aston Martin, és grup de Mercedes. No sé, encara han de donar notícies a veure què fa amb la seva vida professional. Tornant a nivell del GP de Brasil, què opineu de l'esprint? I és que jo crec que o s'hauria de canviar o... Jo faria un mix de Fórmula 2, Fórmula 3 i MotoGP. Explica'ns A aquest veure, mix, explica aquest mix, sisplau, que ens hem quedat tots impressionats. Jo ja ens centrem divendres. Jo faria entrenaments lliures 1 i 2, típic, per provar els cotxes, si tens millores, i enfocar-te ja en el circuit. I ja el dissabte anem directament a la quali, sense ni entrenaments ni res. Vas directe i ja després fas sprint, però parrilla invertida des del 12è fins al primer. Però llavors, si vols fer això, perdona que talli, has de donar un premi a l'esprint molt alt, perquè llavors... Sí, com a Fórmula 2, que li dona un premi molt alt. És a dir, quasi hauries de donar els mateixos punts, o no els mateixos, però pocs més, una miqueta menys de punts, que els que donen el Gran Premi normal, perquè si no, Verstappen s'arriscarà a començar abans de tothom, rebentar el cotxe per només 3 punts. Sí, bueno, això és un altre tema. Per això... Sí. I ja després fas la quali i ja després sprint des del 12 fins al primer, perquè imagina't, jo no surto a la Q3, quedo d'away i surto primer. No, surt des del 12 fins al primer. Però el sistema quali com funciona? Es fa una quali... La típica, sí, de I és la mateixa per carrera i per l'esprint, per dir d'alguna manera? No, sí, la quali és per carrera. I ja després... I s'agafa els resultats de la quali? Sí, és per carrera i ja després, a l'esprint, des del 12è, per exemple, el primer queda 12è, el segon queda l'11è, el tercer el 10è. I així es van canviant les posicions, perquè imagina't un Haas, un Williams, en pole i ja estan lluitant a la primera curva, això... Jo crec que augmentaria l'audiència. Seria espectacular, Sí, I si hagués sigut en Mazepina encara hagués sigut més espectacular, Imagina't un Sargent Mazepina, ja. Schumacher. Un Sargent que encara no ha renovat amb Williams. És show. És l'única plaça vacant que queda Diria que sí, Sí? Sí. L'han confirmat Sí, ja? El van diria que sí. confirmar, però Per un any, diria. no ha firmat res encara. Per 2024. Van fer un tuit a la Fórmula 1 dient alguna de fins 2024, Sargent. Però només un any i... Per tant, Ja està excepte Ricciardo que entra, Sí, No, Ricciardo s'ha confirmat pel 24 també. Sí.
Per això Ricciardo entra Sí. Sí, sí, al al Fatauri sí, i és l'únic pilot queden nou igual. que entra, no? Sí, A no no, ser que- no hi ha cap rookie Sí. aquest any. Diria que A no ser que retiri algú. Això és el que anava a dir. Alonso. Exacte. Sí Però que hi ha un Checo mexicà que sona que es pot retirar Sí. o que el poden fer fora, o que el poden fer fora. Però m'agradaria veure Red Bull, és a dir, Red Bull interessaria fer-lo fora perquè vol tindre primer i segon, però has de trobar un pilot perfecte perquè et faci segon i no vulgui ser mai el campió. Jo te'l dic. Daniel Ricciardo. Sí. Pierre Gasly. Pierre Gasly. No, perquè Daniel Ricciardo no el tornaran a tindre amb Verstappen. Bueno, no tenen mala relació els dos. Bueno, l'hòstia de Bakú va ser Sí, important, sí, bueno, però- I que cada un marxa per una banda i que es diuen el nom del... Del porc, sí. Sí, sí, perquè... I també a Mónaco, la mala relació. Jo crec que pot ser a partir del 2025, però jo crec que un any i prou. A mi em molaria veure a Tsunoda de Red Bull, encara que sigui una carrera, tio. Amb el show que et dona, jo voldria veure a Tsunoda de Red Bull a veure de què és capaç. Insultant a l'enginyer, no? Amb el seu anglès tan curiós. Doncs bueno. Ens atrevim o no amb el podi de Brasil? Va. Ens atrevim o no ens La atrevim? carrera, només la carrera, no? A veure, Sí. amb el podi o no, sprint. amb el podi no, és amb el segon i tercer classificat, perquè el primer ja el Sí. sabem tots. Bueno, però imagina't que té un programa mecànic. Sí, sí. Sí, hem d'imaginar què succeeix. Pues imagina molt, perquè... Comencem per darrere ara. Sevilla. En tercera posició, Lewis Hamilton. Segona, George Russell. Primera, Max Verstappen. Pol Martínez, ens podries dir un... Podem provar, ja. Jo en tercera posició posaria com Sevilla Hamilton, en segona posició Alonso, dona la sorpresa. Tant de bo, tant de bo, tant Dona de la bo. sorpresa i, òbviament, primera posició, ho podeu dir vosaltres, amb mi, Verstappen. Roger. Jo diria que sorprendran els McLaren. Jo diria tercer Piastri, segon Lando Norris i primer Max Verstappen. Lando, Arnau, tu què creus? Jo veig que Lando Norris tercer, Hamilton segon, i com qui si no, el campió. El culer. Algú se la juga i no el posa o què? Jo no crec. Jo tampoc me la jugaré. Monclús. Jo qui crec creus que serà serà el Hamilton, tercer. Jo crec que després vindrà Norris segon i Verstappen primer. podi? Bé, la meva porra, jo us he oblidat d'un pilot que jo crec que té ganes de fer-ho bé. Jo crec que tindrem tercer Checo, en segona posició a Hamilton i en primera sorpresa, jo me la jugo, Max Verstappen. Bueno, doncs ho veurem ja setmana que ve. Els resultats de futbol, de Fórmula 1 i més i millor, no? Sí, bueno, volem repassar els horaris per aquest cap de setmana. Mira, doncs tu mateix. Aquest divendres a les 3:30 comencem els entrenaments lliures, ja després anem directament a la qualificació, que serà ja mirant cap al diumenge, a la carrera, a les 7 de la tarda, ja dissabte 4 a les 3 l'esprint shootout, que és el format de quali cap a l'esprint, i ja a les 7:30 tenim l'esprint, i diumenge 5 el plat fort, el Grand Prix, la carrera, a les 6 de la tarda. 6 de la tarda tindrem un bon diumenge. Sí, sí. També l'haurem de compaginar amb futbol. Hem repassat una miqueta la jornada dels 3 grans equips de Catalunya ara mateix. I ha sigut tot. Sí, ho ha estat bé, no? Primer dia Sí, acabat. sí. Primer dia a l'oficina. Què us ha semblat? Sí, No està molt tan còmode, mal, sí. com diria. Bones sensacions, no? Doncs bueno, moltes gràcies per escoltar-nos avui a Fórmula Gol. Tots els dijous, ja ho sabeu, els vostres amics de confiança. Moltes gràcies per escoltar-nos. Adéu, Ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu, adéu, adéu. Jo crec que una hora i mitja.